Jo m'ha fet molta gràcia quan mos hem trobat tres, saps? Era jo, que m'ha dit, me fa un duel amb un altre, i darrere aquest altre n'hi havia un altre que li pegava a tron, i no el matava. Bueno, això quin mapa és? Nou, que no? Sí, és nou, no, encara no han jugat. Tu, estigui dins un forat? Com puta estigui dins un forat? Ei. No, però aquí, aquí val més que posi francotirador. Oh, com ha agarrat un tro. Joder, macho. ¡Oh! ¡Le apuntaba un! Cabrón, no sé. No te veo, ¿dónde estás, tío? Ah, vale, ahora sí te he visto. He pegado por el... Sí, yo también lo he finado. Vamos a ver. O si voy a dar... ¿Dónde estás, cabrón? Ara hi ha la mort està aquí. Sí, l'he vist perquè he vist moviment, perquè si no... What? Que conyo? Un Colin tot sense mou per sa banda de dalt. He quedat bugueat, tio. Joder. Ara. Ara. What? I amb aquí se pegava trons aquest? Que conyo fa això? He anat a apuntar més amunt perquè em pensava que tenia caiguda la bala. I aquest joc no existeix de caiguda. Però... sé de on me pegava trons. Aquí et quedes bugueat, tio. Poca banda. Pau, tu estàs passant les d'allí? Sí, és el que hi ha. T'ha agradat, Scrappy? No veig ningú. Ah, que jo he mort amb un? I tal vegada que tu m'has matat. Puta Bonnie Hoopin de merda, tio! No l'ha servit de res, el Bonnie Hoopin. Batua d'ell. M'havia sortit jo de vora d'ell. Hi ha una sa caseta de... que està més amunt, si voleu. Joder! L'escrap està super amagat. A sa caseta d'allà dalt n'hi ha un, que guai. Ah! Que on eres? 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 No m'han ningú, tio, aquí. Uepa, he tornat a qualcú a sa finestra. Vol deixar de saltar? Vale, se mou. Com és que no te faré, tio? What? Yes. El puta Franco de pacotilla de merda. No, que has disparat a través. Au, me paga el rifle pesado que l'únic que mata, tio, que una puta. Ses bales s'hi travessen... Se fusta. Però ses fletxes no ho crec. Que raro, en Colin matant-me per siscona. Però... Te sents matant en toalet, tio? Un altre pic. Una escalera. Tio, deixeu-me sortir almenys! És que m'ha aferrat un... Però la responia allà mateix, tio. Joder, macho. Hombre, Geroro. El primer de kill, Tolo. Sí. No sé si puc millorar... Sí. No! Ef. Estava millorant! Eh? Bueno, no passa res. Hauríem millorat més amagat, o? Va. És que m'ha pensat que estava amagat. Home, és que no t'he ferit. Perquè acabava de sortir. Jo estava amb... Que conyo? Què dius, Starkin? Invulnerabilitat... Mam. Digueu, estan viu? Invulnerabilitat. Bam! Quina naiperazo que m'has aferrat!
T'he ferit també, però? No. No? No. Sortia en vermell. De què ho he ferit a la preda? Ho he estat estona apuntant. Perquè estava esperant que... No, no te veig, jo. Estava esperant que sortís el teu capet. Que no pensava, crac! Saps que eres a baix. Pues m'ho mirava de jo. Ah! Cop! Que conyo? Fa... Has fet respawn allà de dins? M'estava matant i no veig d'on. Ara veig. Has fet respawn allà de dins, tio. What? I on eres? Google, okay, m'ha matat tu. A damunt de tu, i com m'has vist? Well, Haxito. Si només he fet dues...